Avui, nens i nenes, aprendrem a comptar amb copes. Com aprendrem a comptar? És molt fàcil. Veurem quants cops em maten aquesta colla d'inútils en un espai molt reduït de temps. Comencem. A veure si pot analitzar. Ens disparen. Va, no salten el mur, cony. Enemics davant, enemics davant! No el salteu al mur! Te dispareu, cony? Vinga, Basset, dos piti collons, carda-li. Estan morts o què? Three's the third number, 1, 2, 3. Va, a veure si pot analitzar. 1 Reggie, 2 Reggies, 3 Reggies, 1, 2, 3. When we sing it out, counting is so easy. When we sing it out, counting's easy breezy. Sing with me. 1, 2, 3. El nostre arbre. El nostre equip. Ara estan venint. Estan al nostre arbre. Sí? Què vols dir? És igual, la nostra única cobertura abans. Ah, sí. Home, tu m'has despixat, vull dir, tècnicament és teu. Seguint les normes dels gossos. L'he marcat. Ah, exacte. Què passa? Recorda'm que t'executi després. Pur? No és pur... Cony, aquesta torre. Sí, cony, aquesta d'aquí davant. Dobre vista. Val, posem 2 homes, a veure si pot analitzar. Ens disparen. Se li pot fer alguna cosa al Copes o està mort? No, sí, crec que el podré recuperar, però Que bé. no sé si fer-ho. Sí, què passa? Que sempre li foten els tiros a ell. No podeu parar aquesta mierda. No, ho he intentat, però no hi ha manera. M'està desmoralitzant, però. A mi també. Copi. Cap allà. Cap allà. Grocs, amb mi. Tots grocs llestos? Doncs va, a la carga. Salteu per aquí, va. Hòstia! Calleu, calleu, calleu! Fill de puta, estava viu. No sé com no m'ha vist. Vale, salteu aquest mur, va. Salteu aquest mur. Que no puc saltar murs. Doncs rodeja'l, jo què sé. Qui pugui que el salti. Va, no salten el mur, cony. Enemics davant, enemics davant! No el salteu al mur! Te dispareu, cony? Vinga, Basset, dos piti collons, carda-li. Estan morts o què? Vale. Ja està. T'he despertat un carinyo. Home, està. Vale, el Copes, estàs millor ja? Perquè tinc un puto imant a dins del cap. Jo què sé. Va, el Copes si t'aneu amb mi. Tens dolor... Sí. Anar, el Tens teu dolor, dolor nou. saber? Però no et puc posar morfina, ara mateix tens la sang que és aigua, Doncs no me la pràcticament. posis, no passa res. No, el Copes si t'aneu, aneu amb mi. Copi. Vale. Uf. Però jo tinc... Avui és el meu dia d'avui. No hi ha dues, sense tres. La tercera no sé com no l'he palmat ja, A la tercera o la vençuda. Ànims. És a veure. No passa res.
Potser fan moltes coses. Mentre no aixafis la xana. Què passa? Quina mania li tens? No, li han ordenat cobrir-se amb el vehicle i el vehicle es podria cobrir ell de glòria. Guarda, copes. Perdona, és que se m'ha ficat la cançó abans. No, a mi també, i... Bueno, ganes de disparar-li a què he fet el mapa. Però ja m'esperaré el vindicte. Sisplau, que no puc disparar-te ara. Què? A mí me queda una frag. Dispara ja? Vinga, Avancem, matem. Vinga, a la carga, xavals. Cony, amb lo bé que es disparava amb això quiet. Destrossa'ls, Sí, via, sí, destrossa'ls. Bona. Segueix. Ai, hòstia, no. Ens han tocat la roda. En sèrio? Puc seguir avançant. Pots suportar aquesta merda que quasi no fins davant de la puta línia enemiga. No veig tal línia enemiga. Mira cap a la dreta, potser. Tu veus enemics? No. És un xasco. Yo estoy prosperito y no me puedo curar. Hòstia, merda. Aviat. Com ho teniu per aquí? Poc més li puc fer al Copes,